Valladolid, el Valencia quiso vestir de blau a Lluís Braçalet Negre per la mort de la tornadillera contra Piqué i ha començat a perdre el partit molt pronto. Minut 2, primer gol del Valladolid. L'escapada d'Onésimo, Moro que intenta rebutjar i finalment Fonseca qui ha rebutjat la pilota a les mans. Els jugadors del València han protestat la posició del davanter del Valladolid en el moment de fer el gol. Aquí tenen una repetició. Moro que en el seu intent de rebutjar canvia la pilota al pal, la situació que l'ha aprofitada Fonseca. Una nova toma del gol, 1-0, minut 2 de la primera part. El València ho ha intentat, però avui no era el dia dels davanters de l'equip d'Esparro. Han vist el primer remat a porta d'Enric Cuixart, Cluix i ja les mans de l'Oca, que tenen una repetició. Més oportunitats desaprofitades per al València. Eloi ha portat un baló, combina amb Enric Cuixart, que llança innocentment a les mans del porter del Valladolid. De nou, contraatac de l'equip d'Espàrrago, que finalitzarà amb un xut de Robert Moldesir. Atenció a esta jugada. Marín López no ha agradat a ningú. En este moment anul·larà un gol al brasiler Toni per unes mans. En la repetició s'observarà com dona l'impressió que efectivament el brasiler s'ajuda amb el braç per a controlar la pilota. I és el moment. Més jugades polèmiques, ara serà Cuca, el brasiler del Valladolid, i caurà en l'àrea. Aquest és el moment, pareix que efectivament s'ha xafat la pilota i l'àrbitre, que en compte d'assenyalar falta, com volien els aficionats del Valladolid, li ha tret la targeta groga al brasiler per deixar-se caure en l'àrea. Una nova situació polèmica, ara són clares les mans d'Eduardo dins l'àrea. L'àrbitre no ha estimat voluntàriament. Aquí tenen la repetició de la jugada. Els homes del València, com és lògic, han demanat pena. Una de les poques combinacions que ha realitzat l'equip d'Espàrrago amb una miqueta d'èxit. Jugada entre Pique, Robert i Toni. Lozano respon amb una bona parada. L'última acció discutida en este primer temps. Toni cau en l'àrea davant d'una entrada de l'est. També la volem repetir. Eren els últims minuts d'esta primera part. I tenen de nou la caiguda de Toni en l'àrea. L'última acció ofensiva de l'equip de casa en el primer temps en esta escapada d'Onésimo. El que Morena rebutja en curt i motiva un embolic en l'àrea del València. Sense conseqüències. Al final del primer temps, el marcador desfavorable per a l'equip d'Espàrrago 1-0. I la segona part que comença també amb jugada polèmica. L'àrbitre anul·larà esta escapada d'Onésimo per fora de casa. El baló introduït per Fonseca en la porteria. Lògicament estava ja la jugada anul·lada i en esta nova presa pareix que efectivament existís la situació antirreglamentària de fora de casa. Atenció a esta jugada, de nou acció polèmica, cau Fonseca davant l'entrada de Giner. La repetició. Fernando Giner i Fonseca protagonistes en esta acció. El Valladolid tornarà a marcar en el minut 7 de la segona part. Esta és l'acció. Ha rematat Fonseca, el baló al pal, Cuca, el brasiler, que finalment ha introduït la pilota dins la porta d'Ocho Torena. Ja les coses es ficaven molt difícils per al València. Una tercera repetició. Observen els dos davanters del Valladolid sols davant Ocho Torena. Després d'un mes d'inactivitat, Fernando ha eixit al camp en la segona part de la substitució de Giner. La realitat és que la intervenció del capità valencianista no ha servit per a millorar el decepcionant xoc
que ha realizado el equipo de Víctor Esparra. Esta es la primera intervención del capitán del Valencia en el top. Jugada acaba un chute desviado de Carlos Arroyo. De nuevo jugada polémica. José Cascao en el área ofrece una entrada de Boro. Marín López no ha señalado red. A continuación, el Valladolid que está a punto de tornar a marcar. Donésimo al palo. La repetición del lanzamiento Donésimo a la soca del palo izquierdo de la puerta. Dos Torena. No tardarían a arribar el 3-0, minuto 26. Fonseca para la jugada. Finalmente, Caminero es quien resuelve el embolic en el área del Valencia. El Valladolid había sentenciado el partido en el minuto 27 de la segunda parte. La repetición, observen la caída de Fonseca, que crece una entrada de Bocio. Finalmente, Caminero, el defensa central del Valladolid, que ha marcado el tercer gol del segundo. Un gol que tenía oportunidad de volver a repetir una vuelta más. El Valladolid, que no se ha conformado con este tercer gol, incluso está a punto de marcar un cuarto. Observen el lanzamiento de Fonseca y la buena parada de Torena enviando la pelota a córner. Valencia ha marcado el gol del honor en el último minuto del encuentro. Esta es la jugada. El centro de Nando y Eloy introduce la pelota en la puerta de los. La repetición. Fernando. Nando y Eloy. Un gol que ya prácticamente no valía para res. Era el minuto 45 y Marín López ha señalado el final del partido. Decepcionante actuación del Valencia en el nuevo Zorrilla. Valladolid 3, Valencia 1.